L'Evangeli segons Marc presenta Jesús com el fill de Déu i el Messies, destacant els seus miracles i ensenyaments amb un estil dinàmic i directe. Se centra en el servei, el sacrifici i la passió de Crist, oferint un missatge d'esperança i redempció. És el més breu i concís dels evangelis. Benvinguts, benvingudes a audiobiblia.cat. La paraula de Déu en el teu idioma. Una locució de Joan Albert Lligonya de la Bíblia Catalana Interconfessional. Podeu escoltar tots els capítols de la Bíblia en català a www.audiobiblia.cat. Evangeli segons Marc. Preparació del ministeri de Jesús. Predicació de Joan Baptista. Comença l'Evangeli de Jesús, el Messies, fill de Déu. En el profeta Isaïes hi ha escrit: Jo envio davant teu el meu missatger, perquè et prepari el camí. És la veu d'un que crida en el desert: prepareu el camí del Senyor, aplaneu les seves rutes. Es presentà, doncs, Joan, que batejava en el desert i que predicava un baptisme de conversió per al perdó dels pecats. Anaven a trobar-lo gent d'arreu de Judea i tots els habitants de Jerusalem confessaven els seus pecats i es feien batejar per ell al riu Jordà. Joan duia una roba de pèl de camell i portava una pell a la cintura. S'alimentava de llagostes i mel boscana i predicava així: Després de mi ve el qui és més fort que jo, i jo no sóc digne ni d'ajupir-me a deslligar-li les corretges de les sandàlies. Jo us he batejat amb aigua, però ell us batejarà amb l'Esperit Sant. Baptisme de Jesús. Per aquells dies, Jesús vingué des de Natzaret de Galilea i fou batejat per Joan en el Jordà. I tot seguit, mentre pujava de l'aigua, veia que el cel s'esquinçava i que l'Esperit, com un colom, baixava cap a ell. I una veu digué des del cel: Tu ets el meu fill, el meu estimat. En tu m'he complagut. Jesús és temptat. Immediatament, l'Esperit empenyé Jesús cap al desert i va passar 40 dies temptat per Satanàs. S'estava entre les feres i els àngels l'assistien. Ministeri de Jesús a Galilea. Inici de la predicació a Galilea. Després que Joan fou empresonat, Jesús anà a Galilea i anunciava la bona nova de Déu. Deia: S'ha complert el temps i el regne de Déu és a prop. Convertiu-vos i creieu en la bona nova. Crida dels primers deixebles. Tot passant vora el llac de Galilea, veié Simó i el seu germà Andreu que tiraven les xarxes a l'aigua. Eren pescadors. Jesús els digué: Veniu amb mi i us faré pescadors d'homes. Immediatament deixaren les xarxes i el van seguir. Una mica més enllà veié Jaume, fill de Zebedeu, i el seu germà Joan, que eren a la barca repassant les xarxes, i tot seguit els va cridar. Ells deixaren el seu pare Zebedeu a la barca amb els jornalers i se n'anaren amb Jesús. Guarició d'un home posseït d'un esperit maligne. Després van arribar a Cafarnaum. El dissabte Jesús entrà a la sinagoga i ensenyava. La gent estava admirada de la seva doctrina perquè els ensenyava amb autoritat i no com ho feien els mestres de la llei. En aquella sinagoga hi havia un home posseït d'un esperit maligne que es posà a cridar: Per què et fiques amb nosaltres, Jesús de Natzaret? Has vingut a destruir-nos? Ja sé prou qui ets, el Sant de Déu. Però Jesús el va increpar dient: Calla i surt d'aquest home. Llavors l'esperit maligne el sacsejà violentament, llançà un gran xiscle i en va sortir. Tots quedaren tan sorpresos que es preguntaven entre ells: Què és tot això? Una doctrina nova ensenyada amb autoritat. Fins i tot dona ordres als esperits malignes i l'obeeixen. I la seva anomenada s'estengué ràpidament per tota la regió de Galilea. Guarició de la sogra de Simó i d'altres malalts.
Tan bon punt sortiren de la sinagoga, anaren a casa de Simó i Andreu acompanyats de Jaume i Joan. La sogra de Simó era al llit amb febre i de seguida ho digueren a Jesús. Llavors ell s'hi acostà i, agafant-la per la mà, la va fer aixecar. La febre va deixar-la i ella es posà a servir-los. Al vespre, quan el sol s'havia post, hi anaven portant tots els malalts i endimoniats. Tota la població s'havia plegat davant la porta. Ell va curar molts malalts que patien diverses malalties, també va treure molts dimonis i no els deixava parlar perquè sabien qui era. Jesús predica per tot Galilea. De bon matí, quan encara era fosc, es va llevar, sortir, se n'anà en un lloc solitari i s'hi va quedar pregant. Simó i els seus companys es posaren a buscar-lo. Quan el van trobar li digueren: «Tothom et busca». Ell els diu: «Anem a altres llocs, als pobles veïns, que també allí vull predicar-hi. És per això que he vingut». I anar per tot Galilea, predicant a les seves sinagogues i traient els dimonis. Guarició d'un leprós. Un leprós el vingué a trobar i, agenollat, li suplicava: «Si vols, em pots purificar». Jesús, compadit, va estendre la mà, el tocà i li digué: «Ho vull, queda pur». A l'instant la lepra el va deixar i quedar pur. Tot seguit, Jesús el va fer marxar després d'advertir-lo severament. Li digué: «Vigila de no dir res a ningú. Ves només a fer-te examinar pel sacerdot i ofereix per la teva purificació el que va ordenar Moisès. Això els servirà de prova». Però ell, així que se n'anà, començà a pregonar la nova i a escampar-la per tot arreu. De manera que Jesús ja no podia entrar obertament en cap població, sinó que es quedava a fora en llocs despoblats, i la gent venia a trobar-lo de tot arreu. Guarició d'un paralític. Al cap d'uns quants dies, Jesús entrà novament a Cafarnaum. Va recórrer la veu que era a casa i s'hi aplegà tanta gent que no hi cabia ni davant la porta. Ell els anunciava la paraula. Llavors vingueren uns homes a dur-li un paralític que portaven entre 4. Veient que amb tanta gent no podien dur-lo fins a Jesús, van fer un forat al sostre sobre l'indret on ell era i van baixar la llitera on jeia el paralític. Jesús, en veure la fe d'aquella gent, diu al paralític: «Fill, et són perdonats els pecats». Hi havia allà asseguts uns mestres de la llei que, en el seu cor, pensaven: «Com és que aquest parla així? Això és una blasfèmia. Qui pot perdonar els pecats sinó Déu?» A l'instant, Jesús, que coneixia que pensaven així, els digué: «Per què penseu això en el vostre cor? Què és més fàcil, dir al paralític: et són perdonats els pecats, o bé dir-li: aixeca't, pren la llitera i camina? Doncs ara sabreu que el Fill de l'Home té el poder de perdonar els pecats aquí a la terra». Llavors, diu al paralític: «T'ho mano, aixeca't, pren la llitera i vés-te'n a casa». Ell s'aixecà, prengué immediatament la llitera i va sortir a la vista de tothom. Tots quedaren astorats i donaven glòria a Déu. Deien: «No havíem vist mai res de semblant». Jesús crida a Leví, un publicà. Jesús tornà a sortir cap a la vora del llac. Tothom venia a trobar-lo i ell els ensenyava. Tot passant veié Leví, fill d'Alfeu, assegut a la taula de recaptació d'impostos, i li digué: «Segueix-me». Ell s'aixecà i el va seguir. Més tard es posà a taula a casa d'ell, i molts publicans i altres pecadors es posaren també a taula amb Jesús i els seus deixebles. Eren molts els qui el seguien. Llavors, quan els mestres de la llei dels grups dels fariseus veieren que Jesús menjava amb els pecadors i els publicans, preguntaren als deixebles: «Com és que menja amb els publicans i els pecadors?» Jesús ho va sentir i els digué: «El metge no el necessiten els qui estan bons, sinó els qui estan malalts. No he vingut a cridar els justos, sinó els pecadors». Discussió sobre el dejuni. Un dia que els deixebles de Joan i els fariseus dejunaven, alguns van anar a trobar Jesús i li preguntaren: «Per què els deixebles de Joan i els deixebles dels fariseus fan dejuni i els teus no dejunen?» Jesús els contestà: «Poden dejunar els convidats a noces mentre l'espòs és amb ells? Mentre el tenen amb ells no poden pas dejunar, però ja vindrà el temps que l'espòs els serà pres i aquell dia sí que dejunaran. Ningú no cus a un vestit vell un pedaç de roba sense tractar.
El pedaç nou estiraria la roba vella i es faria un esquins més gros. I ningú no posa vi nou amb bots vells. El vi rebentaria els bots i es farien malbé bots i vi. El vi nou, bots nous. Les espigues arrencades en dissabte. Un dissabte, Jesús passava per uns sembrats i els seus deixebles, tot fent camí, es posaren a arrencar espigues. Els fariseus li van preguntar: «Mira, per què fan en dissabte això que no és permès?» Jesús els respon: «No heu llegit mai què va fer David quan va tenir necessitat de menjar ell i els qui anaven amb ell?» Tal com es diu en el passatge del gran sacerdot Abiatar, David va entrar al temple de Déu, va menjar els pans d'ofrena, que solament tenen permès de menjar els sacerdots, i en va donar també als qui l'acompanyaven. I els deia: «El dissabte ha estat fet per a l'home, i no l'home per al dissabte. Per això, el fill de l'home és senyor fins i tot del dissabte». Un home curat en dissabte. Jesús va entrar novament a la sinagoga. Hi havia allí un home que tenia la mà paralitzada. Ells l'espiaven per veure si el curarien dissabte i així poder-lo acusar. Jesús diu a l'home que tenia la mà paralitzada: «Aixeca't i posa't aquí al mig». Llavors els pregunta: «Què és permès en dissabte, fer el bé o fer el mal? Salvar una vida o deixar-la perdre?» Però ells callaven. Jesús se'ls anà mirant, indignat i entristit per l'enduriment del seu cor, i digué a aquell home: «Estén la mà». Ell la va estendre i la mà recobrà el moviment. Els fariseus sortiren i llavors mateix, juntament amb els partidaris d'Herodes, començaren a fer plans contra Jesús per fer-lo morir. Una gran gentada vora el llac. Jesús es retirà amb els seus deixebles cap al llac i el va seguir amb una gran gentada de Galilea. També va anar a trobar-lo molta gent de Judea, de Jerusalem, d'Idumea, de l'altra banda del Jordà i dels voltants de Tir i de Sidó, que havien sentit a dir tot el que feia. Jesús digué als seus deixebles que li tinguessin a punt una barqueta perquè la gent no el massegués. N'havia curat tants que els qui patien malalties se li tiraven al damunt per poder-lo tocar. I els esperits malignes, quan el veien, es prosternaven davant d'ell i cridaven: «Tu ets el fill de Déu». Però Jesús els manava molt severament que no el descobrissin. Elecció dels 12. Jesús pujà a la muntanya, va cridar als qui va voler, i ells anaren cap a Jesús. En designar 12, als quals donà el nom d'apòstols perquè estiguessin amb ell i per enviar-los a predicar, amb poder de treure dimonis. Els 12 que va designar són aquests: Simó, a qui donà el nom de Pere; Jaume, fill de Zebedeu, i Joan, germà de Jaume, als quals donà el nom de Boanergès, que vol dir fills del tro; Andreu, Felip, Bartomeu, Mateu, Tomàs, Jaume, fill de l'Alfeu, Tadeu, Simó el zelós i Judas Iscariot, el qui el va trair. Jesús i Belzebul. Després, Jesús va entrar a casa amb els seus deixebles i tornar a reunir-s'hi tanta gent que no podien ni menjar. Quan els seus familiars sentiren dir el que passava, i anaren per endur-se'l, perquè deien: «Ha perdut el seny». Els mestres de la llei que havien baixat de Jerusalem deien: «Està posseït per Belzebul». I encara: «Aquest treu els dimonis pel poder del príncep dels dimonis». Llavors Jesús els va cridar i els parlava valent-se de paràboles. Com pot ser que Satanàs tregui fora Satanàs? Si un reialme es divideix i lluita contra si mateix, no pot durar. I si una casa es divideix i lluita contra si mateixa, tampoc no durarà. Si és cert, doncs, que Satanàs s'ha aixecat contra si mateix i s'ha dividit, no pot durar. Ha arribat a la seva fi. Tampoc ningú no pot entrar a casa d'un que és fort i apoderar-se dels seus béns si abans no el lliga. Tan sols així li podrà saquejar la casa. En veritat us dic que tot serà perdonat als homes, els pecats i totes les blasfèmies que hagin proferit, però el qui blasfema contra l'Esperit Sant no tindrà mai perdó. És culpable del seu pecat per sempre més. Jesús va parlar així perquè deguin d'ell que tenia un esperit maligne. La mare i els germans de Jesús. Llavors arriben la mare i els germans de Jesús i, de fora estant, envien a buscar-lo. Hi havia molta gent asseguda al voltant d'ell. Li diuen: «La teva mare, els teus germans i les teves germanes són aquí fora, que et busquen». Ells els respon: «Qui són la meva mare i els meus germans?»
Llavors, mirant els qui seien al seu voltant, diu: «Aquests són la meva mare i els meus germans. El qui fa la voluntat de Déu, aquest és el meu germà, la meva germana, la meva mare». Paràbola del sembrador. Jesús es posà altra vegada a ensenyar a vora el llac, però es reunir tanta gent entorn d'ell que va haver de pujar a una barca. S'assegué, doncs, a la barca dintre el llac i la gent es quedà a terra vora l'aigua. Ells els ensenyaven moltes coses en paràboles. Tot instruint-los deia: «Escolteu, un sembrador va sortir a sembrar. Tot sembrant, una part de les llavors va caure arran del camí. Vingueren els ocells i se la van menjar. Una altra part va caure en un terreny rocós on hi havia poca terra i de seguida va germinar, ja que la terra tenia poc gruix, però quan sortia el sol recremà la planta i es va assecar perquè no tenia arrels. Una altra part va caure enmig dels cards. Els cards van créixer i l'ofegaren i no va donar fruit, però una part de les llavors va caure en terra bona i va pujar i va créixer fins que donà fruit. Unes llavors van donar el 30, unes altres el 60, unes altres el 100 per 1. I deia: «Qui tingui orelles per escoltar, que escolti». El perquè de les paràboles. Quan Jesús s'hagué quedat sol, els qui eren al voltant d'ell, juntament amb els 12, li preguntaven sobre les paràboles. Ell els digué: «A vosaltres us és confiat el misteri del regne de Déu. En canvi, els de fora, tot els arriba en paràboles, per tal que mirin però no hi vegin, escoltin però no comprenguin, no fos cas que es convertissin i fossin perdonats». Explicació de la paràbola del sembrador. I afegir: si no enteneu aquesta paràbola, com podreu entendre totes les altres? El sembrador sembra la paraula. Els uns són els d'arran del camí on és sembrada la paraula. Quan l'han escoltada, tot seguit ve Satanàs i s'endú la paraula sembrada en ells. Els altres són els de la llavor sembrada en un terreny rocós. Així que escolten la paraula, de seguida la reben amb alegria, però no tenen arrels dintre d'ells, són inconstants. Tan bon punt la paraula els porta tribulacions o persecucions, sucumbeixen tot seguit. Els altres són els de la llavor sembrada enmig dels cards. Aquests són els qui escolten la paraula, però les preocupacions d'aquest món, la seducció de les riqueses i les altres cobejances, els envaeixen i arriben a ofegar-la, per això no dona fruit. Els darrers són els de la llavor sembrada en terra bona. Aquests escolten la paraula, l'acullen i donen fruit, uns al 30, uns altres al 60 i uns altres al 100 per 1. La llàntia sota la mesura. I els deia: és que algú porta una llàntia per posar-la sota una mesura o sota el llit? No és per col·locar-la en el portallànties? No hi ha res d'amagat que no s'hagi de descobrir, ni res de secret que no s'hagi de conèixer. Si algú té orelles per escoltar, que escolti. I els deia també: fixeu-vos en allò que escolteu. Amb la mesura amb què mesureu, sereu mesurats. I encara hi afegiran: perquè al qui té li donaran encara més, però al qui no té li prendran fins allò que li queda. Paràbola de la llavor que creix tota sola. Deia encara: amb el regne de Déu passa com quan un home sembra la llavor a la terra. Tant si dorm com si s'ha despert, de nit i de dia, la llavor germina i creix, sense que ell sàpiga com. La terra tota sola dona fruit, primer brins, després espigues i finalment blat granat dins les espigues. I així que el gra és a punt, aquell home fa córrer la falç, perquè ha arribat el temps de la sega. Paràbola del gra de mostassa. Deia també: a què compararem el regne de Déu? Amb quina paràbola en podríem parlar? És com quan sembrem un gra de mostassa, que és la més petita de totes les llavors de la terra, però un cop sembrada va creixent i arriba a fer-se més gran que totes les hortalisses, amb unes branques tan grosses que els ocells del cel poden fer niu a la seva ombra. Jesús parla en paràboles. En moltes paràboles semblants, Jesús anunciava la paraula a la gent de la manera que ells eren capaços d'escoltar-la. No els deia res sense paràboles, però en privat ho explicava tot als seus deixebles.
la tempesta calmada. Aquell mateix dia, arribat al capvespre, Jesús diu als deixebles: «Passem a l'altra riba». Deixaren, doncs, la gent i se'l van endur en la mateixa barca on es trobava. L'acompanyaven altres barques. Tot d'una es va aixecar un gran temporal de vent i les onades es precipitaven dins la barca fins al punt que ja l'omplien. Jesús era a popa, dormint amb el cap sobre un coixí. Ells el desperten i li diuen: «Mestre, no et fa res que ens enfonsem?» Així que es despertà, va increpar el vent i digué a l'aigua: «Silenci, calla!» Llavors el vent va parar i arribà una gran bonança. Jesús els digué: «Per què sou tan covards? Encara no teniu fe?» Ells van sentir un gran temor i es deien l'un a l'altre: «Qui és aquest que fins el vent i l'aigua obeeixen?» Guarició d'un endimoniat a Gerasa. Després va arribar a l'altra banda del llac, al territori dels gerasencs. Així que Jesús saltà de la barca, l'anà a trobar un home posseït d'un esperit maligne que venia de les coves sepulcrals, el lloc on vivia. Ningú no era capaç de lligar-lo ni tan sols amb una cadena, perquè moltes vegades havia trencat les cadenes i havia trossejat els grillons amb què l'havien volgut lligar. Ningú no tenia prou força per a dominar-lo. Contínuament, de nit i de dia, anava pels sepulcres i per les muntanyes cridant i donant-se cops amb pedres. Quan l'home veié Jesús de lluny estant, corregué, es prosternà davant d'ell i digué cridant amb veu forta: «Per què et fiques amb mi, Jesús, fill de Déu Altíssim? Et conjuro per Déu que no em turmentis». És que Jesús li havia dit: «Esperit maligne surt d'aquest home». Jesús li preguntà: «Quin és el teu nom?» Ell li respon: «El meu nom és Legió, perquè som molts». I demanava a Jesús amb insistència que no el tragués fora d'aquell territori. Hi havia allà pasturant vora la muntanya un gran ramat de porcs. Llavors, els esperits malignes van fer a Jesús aquesta súplica: «Envia'ns els porcs, que hi entrarem». Jesús els ho permeté, i tan bon punt els esperits malignes van sortir de l'home i entraren els porcs, el ramat es va tirar al llac pel precipici. Els porcs, que eren uns 2.000, es van ofegar dins l'aigua. Els porquers se'n van fugir i escamparen la notícia per la ciutat i per la rodalia, i la gent sortia a veure què havia passat. S'acostaren fins on era Jesús i veieren l'endimoniat que havia estat posseït per la legió, assegut, vestit i amb el seny recobrat, i es van espantar molt. Els qui ho havien vist els explicaren què havia passat a l'endimoniat i l'episodi dels porcs. Llavors es posaren a suplicar a Jesús que se n'anés del seu territori. Quan Jesús pujava a la barca, el qui havia estat endimoniat li suplicava que el volgués amb ell. Però Jesús no li ho va permetre i li digué: «Vés a casa teva, amb els teus, i anuncia'ls tot el que el Senyor t'ha fet i com s'ha compadit de tu». Aquell home se n'anà i pregonava per la Decàpolis tot el que Jesús li havia fet, i tothom en quedava astorat. Guarició d'una dona amb hemorràgies, la filla de Jaire, retornada a la vida. Jesús travessà el llac amb la barca i va tornar a l'altra riba. Molta gent es reunia al seu voltant i ell es quedà vora l'aigua. Llavors arribà un dels caps de la sinagoga que es deia Jaire, i així que el veu, se li llança als peus i, suplicant-lo amb insistència, li diu: «La meva filleta s'està morint. Vine a imposar-li les mans perquè es curi i visqui». Jesús se n'anà amb ell. El seguia molta gent que l'empenyia per tot arreu. Hi havia una dona que patia de pèrdues de sang des de feia 12 anys. Havia sofert molt en mans de metges i s'havia gastat tot el que tenia, però no havia obtingut cap millora, sinó que anava de mal en pitjor. Aquesta dona, que havia sentit parlar de Jesús, se li va acostar per darrere, enmig de la gent, i li tocà el mantell, perquè pensava: «Només que li pugui tocar la roba, ja em curaré». Immediatament se li estroncà la pèrdua de sang i sentí, dins del seu cos, que estava guarida del mal que l'atormentava. Jesús s'adonà a l'instant de la força que havia sortit d'ell i es girà per preguntar-li a la gent: «Qui m'ha tocat la roba?» Els seus deixebles li contestaren: «Veus que la gent t'empeny per tot arreu i encara preguntes qui t'ha tocat?» Però Jesús anava mirant al seu voltant per veure-la qui ho havia fet. Llavors aquella dona, que sabia prou bé què li havia passat, es prosternà als seus peus, tremolant de por,
i li va explicar tota la veritat. Jesús li digué: «Filla, la teva fe t'ha salvat. Vés-te'n en pau i queda guarida del mal que et turmentava». Encara Jesús parlava que n'arribaren uns de casa del cap de la sinagoga a dir-li: «La teva filla s'ha mort, que en trauràs d'amoïnar més el mestre». Però Jesús, en sentir aquestes paraules, digué al cap de la sinagoga: «No tinguis por, tingues només fe». I no va permetre que l'acompanyés ningú, fora de Pere, Jaume i Joan, el germà de Jaume. Quan arriben a casa del cap de la sinagoga, veu l'aldarull de la gent que plorava i feia grans planys. Entra a la casa i els diu: «Què són aquest aldarull i aquests plors? La nena no és morta, sinó que dorm». Ells es burlaven de Jesús, però ell els treu tots fora i, prenent només el pare i la mare de la nena i els qui l'acompanyaven, entra al lloc on era la nena, l'agafa per la mà i li diu: «Talita cum», que vol dir: «Tu mano, noia, aixeca't». A l'instant la noia es va aixecar i es posà a caminar. Tenia 12 anys. Tots quedaren plens d'estupor. Però Jesús els prohibí que ho fessin saber a ningú i els digué que donessin menjar a la noia. Jesús rebutjat en el seu poble. D'allà Jesús se'n va anar al seu poble i els seus disciples el seguiren. Arribat el dissabte es podrà ensenyar a la sinagoga. Molts, en sentir-lo, se n'estranyaven i deien: «D'on li ve tot això? Què és aquesta saviesa que ha rebut? I aquests miracles obrats per les seves mans? Aquest no és el fuster, el fill de Maria i germà de Jaume, de Josep, de Judes i de Simó? I les seves germanes no viuen aquí entre nosaltres?» I els rebutjaven. Jesús els digué: «Un profeta només és menyspreat al seu poble, entre els seus parents i a casa seva». I no pogué fer allí cap miracle, tan sols va curar uns quants malalts imposant-los les mans, i els sorprenia que no tinguessin fe. Missió dels 12. Jesús recorria els pobles del voltant i ensenyava. Llavors va cridar als 12 i començà a enviar-los de dos en dos. Els donà poder sobre els esperits malignes i els instruïa dient: «No prengueu res per al camí fora del bastó, ni pa, ni sarró, ni cap moneda a la bossa. Calceu-vos les sandàlies, però no us emporteu dos vestits». I els deia encara: «Quan entreu en una casa, quedeu-vos-hi fins que deixeu aquell lloc. Si una població no us acull ni us escolta, sortiu-ne i expulseu-vos la pols dels peus com a acusació contra ells». Ells se'n van anar i predicaven a la gent que es convertissin. Treien molts dimonis i curaven molts malalts, ungint-los amb oli. Mort de Joan Baptista. L'anomenada de Jesús s'havia estès per tot arreu i el rei Herodes en va sentir parlar. Alguns deien: «És Joan Baptista que ha ressuscitat d'entre els morts i per això actua en ell el poder de fer miracles». D'altres deien: «És Elies». I d'altres: «És un profeta semblant als antics profetes». Herodes, sentint tot això, deia: «És Joan, a qui jo vaig fer decapitar, que ha ressuscitat». En efecte, Herodes era el que havia fet agafar Joan. L'havia encadenat i l'havia tancat a la presó a causa d'Herodies, la dona del seu germà Filip, amb la qual ell s'havia casat. Joan deia a Herodes: «No t'és permès de conviure amb la dona del teu germà». Herodies odiava Joan i el volia fer matar, però no podia perquè Herodes, sabent que Joan era un home just i sant, el respectava i el protegia. Quan el sentia, quedava molt perplex, però l'escoltava de bon grat. L'ocasió es va presentar quan Herodes, amb motiu del seu aniversari, va oferir un banquet als seus alts funcionaris, als tribuns de l'exèrcit i als prohoms de Galilea. Durant el convit entrà la filla d'Herodies a dansar i va agradar tant a Herodes i als convidats que el rei digué a la noia: «Demana'm el que vulguis i t'ho donaré». I li feu aquest jurament: «Et donaré el que em demanis, ni que sigui la meitat del meu regne». La noia va sortir i preguntar a la seva mare: «Què haig de demanar?» Ella li respongué: «El cap de Joan Baptista». La noia tornà a entrar, se'n va anar decidida cap al rei i li demanà: «Vull que ara mateix em donis en una safata el cap de Joan Baptista». El rei es va posar molt trist, però a causa del jurament que havia fet davant els convidats no volgué contrariar-la. Immediatament, doncs, envià un guarda amb l'ordre de portar el cap de Joan. El guarda va anar a la presó i el va decapitar. Després dugué el cap en una safata,
el donà a la noia i la noia el donà a la seva mare. Quan els deixebles de Joan ho van saber, anaren a endur-se'n el cos i li donaren sepultura. Primera multiplicació dels pans. Els apòstols es reuniren amb Jesús i li van explicar tot el que havia fet i ensenyat. Ell els diu: «Veniu ara vosaltres sols en un lloc despoblat i reposeu una mica», perquè hi havia tanta gent que anava i venia que no els quedava temps ni de menjar. Se n'anaren, doncs, amb la barca tots sols cap a un lloc despoblat, però els veieren marxar i molts ho van saber. De totes les poblacions van córrer a peu fins allà i van arribar-hi abans que ells. Quan Jesús desembarcà, veié una gran gentada i se'n compadí, perquè eren com ovelles sense pastor, i es posà a instruir-los llargament. Quan ja s'havia fet tard, els disciples s'acostaren a dir-li: «Aquell lloc és despoblat i ja s'ha fet tard. Acomiada la gent i que vagin a les masies i als pobles al voltant a comprar-se alguna cosa per a menjar». Però Jesús els respongué: «Doneu-los menjar vosaltres mateixos». Ells li diuen: «Per donar-los menjar hauríem de comprar pa per valor de 200 denaris». Jesús els pregunta: «Quants pans teniu? Aneu a veure-ho». Ells ho miren i li diuen: 5 pans i 2 peixos. Llavors Jesús els va manar que fessin seure tothom en colles a l'herba verda. La gent s'assegué en grups de 100 i de 50. Jesús prengué els 5 pans i els 2 peixos, alçà els ulls al cel, digué la benedicció, partia els pans i en donava als seus deixebles perquè els servissin a la gent. També va repartir els 2 peixos a tothom. Tots en van menjar i quedaren saciats. Després van recollir els bocins de pa que havien sobrat i n'ompliren 12 cistelles, i també van recollir les sobres dels peixos. D'aquells pans n'havien menjat 5.000 homes. Jesús camina sobre l'aigua. Tot seguit Jesús va fer pujar els seus deixebles a la barca i els manà que passessin al davant cap a l'altra riba en direcció a Betsaida, mentre ell acomiadava la gent. Després d'acomiadar-los, se'n va anar a la muntanya a pregar. Arribat al vespre, la barca es trobava al mig del llac i Jesús era tot sol a terra. Veient que patien remant perquè el vent els era contrari, pels volts de la matinada, va anar cap a ells caminant sobre l'aigua, com si volgués passar de llarg. Quan ells el veieren caminant sobre l'aigua, es van pensar que era un fantasma i es posaren a cridar. Tots l'havien vist i estaven esglaiats. Però Jesús els parlà de seguida i els digué: «Coratge, sóc jo, no tingueu por». Llavors posà la barca amb ells i el vent va parar. Ells quedaren completament desconcertats. És que no havien comprès allò dels pans. Tenien el cor endurit. Guarició de malalts a Genesaret. Quan hagueren fet la travessa del llac, Jesús i els seus deixebles tocaren terra a Genesaret i van fondejar. Així que desembarcaren, la gent el va reconèixer. Ells començaren a recórrer tota la regió i la gent anava duent-los els malalts en lliteres allà on sentien a dir que era. A tot arreu on arribava, pobles, viles o masies, posaven els malalts a la plaça i li suplicaven que els deixés tocar ni que fos la borla del seu mantell. I tots els que el tocaven quedaven curats. La tradició dels antics. Els fariseus i alguns mestres de la llei que havien vingut de Jerusalem es van reunir entorn de Jesús i s'adonaren que alguns dels seus deixebles prenien els aliments amb les mans impures, és a dir, sense haver fet la cerimònia de rentar-se-les. Cal saber que els fariseus i en general tots els jueus guarden la tradició dels antics i no es posen a menjar si abans no s'han rentat les mans ritualment. I encara, quan tornen del mercat, no mengen sense haver fet les ablucions i observen per tradició moltes altres pràctiques com purificar amb aigua copes, gerros, safates i fins als divans on mengen. Els fariseus, doncs, i els mestres de la llei preguntaren a Jesús: «Com és que els teus deixebles no segueixen la tradició dels antics, sinó que prenen els aliments amb les mans impures?» Ell se'ls respongué: «Amb tota la raó Isaïes va profetitzar de vosaltres hipòcrites quan va escriure: Aquest poble m'honora amb els llavis, però el seu cor es manté lluny de mi. El culte que em donen és buit. Les doctrines que ensenyen són preceptes humans. Vosaltres abandoneu els manaments de Déu i observeu la tradició dels homes». I els deia encara: «Com en sabeu d'anul·lar els manaments de Déu per conservar la vostra tradició?» En efecte, Moisès va dir:
honra el pare i la mare, i també qui maleixi el pare o la mare serà condemnat a mort. Però vosaltres, si algú diu el pare o la mare declaro corban, és a dir, consagrats a Déu els béns amb qui t'hauria d'ajudar, ja li permeteu que no faci res a favor del pare o de la mare. Així, amb la tradició que us aneu transmetent, invalideu la paraula de Déu i de coses com aquesta en feu moltes. Llavors Jesús tornà a cridar a la gent i els deia: escolteu-me tots i compreneu-ho bé. No hi ha res del que entra a l'home des de fora que el pugui fer impur. Només allò que surt de l'home el fa impur. Quan deixà la gent i entrà a casa, els seus deixebles li van preguntar què volia dir aquell proverbi. Jesús els respongué: també vosaltres sou incapaços d'entendre-ho? No compreneu que tot allò que entra a l'home des de fora no el pot fer impur, perquè no li va al cor, sinó al ventre, i acaba fora del cos? D'aquesta manera declarava pur tots els aliments, i va afegir: només allò que surt de l'home el fa impur, perquè de dintre el cor de l'home surten les intencions dolentes que el porten a relacions il·legítimes, robatoris, assassinats, adulteris, avarícies, maldats, enganys, llibertinatge, enveges, injúries, arrogància, insensatesa. Tot això dolent surt de dintre i fa impur l'home. Guarició de la filla d'una sirofenícia. Jesús se'n va anar d'allí i arribar al territori de Tir. Va entrar en una casa i no volia que ningú ho sabés, però no pogué passar desapercebut. De seguida va sentir parlar d'ell una dona que tenia una filla posseïda d'un esperit maligne i vingué a prosternar-se als seus peus. La dona, que era pagana, sirofenícia d'origen, pregava a Jesús que tragués de la seva filla el dimoni. Ell li va dir: deixa que primer s'alimentin els fills. No està bé de prendre el pa dels fills i tirar-lo als gossets. Ella li respon: Senyor, també els gossets sota la taula mengen les engrunes que els fills deixen caure. Llavors Jesús li digué: ja que has respost així, ves que el dimoni ja ha sortit de la teva filla. Ella se'n va anar a casa seva i trobà la nena estirada al llit. El dimoni l'havia deixada. Guarició d'un sord-mut. Jesús va tornar del territori de Tir i, passant pel de Sidó, arribà al llac de Galilea, després de travessar el territori de la Decàpolis. Llavors li porten un sord que amb prou feines podia parlar i li suplicaven que li imposés la mà. Jesús se l'endugué tot sol, lluny de la gent, li ficà els dits a les orelles, va escopir i li tocà la llengua amb la saliva. Després va alçar els ulls al cel, sospirar i li digué: Efatà, que vol dir obre't. A l'instant se li van obrir les orelles, la llengua se li destrabà i parlava perfectament. Jesús els prohibí que ho diguessin a ningú, però com més els ho prohibia, més ho pregonaven. Estaven completament admirats i deien: tot ho ha fet bé, fa que els sords hi sentin i que els muts parlin. Segona multiplicació dels pans. Aquells dies hi tornava a haver una gran gentada i no tenien res per a menjar. Jesús va cridar als deixebles i els hi digué: sento una gran compassió per aquesta gent, perquè ja fa 3 dies que no es mouen d'aquí amb mi i no tenen res per a menjar. Si els faig anar de junts a casa seva, defalliran pel camí. N'hi ha que han vingut de lluny. Els deixebles li preguntaren: d'on es podria treure el pa per alimentar-los aquí, en un lloc despoblat? Jesús els preguntà: quants pans teniu? Ells li respongueren: 7. Llavors Jesús va manar que la gent s'assigués a terra. Prengué els 7 pans, digué l'acció de gràcies, els partí i en donava als seus deixebles perquè en servissin a la gent, i així ho van fer. Tenien a més uns quants peixets i Jesús, després de beneir-los, digué que també els servissin. La gent en va menjar i quedaren saciats. Després van recollir 7 paneres dels bocins que havien sobrat. Eren unes 4.000 persones. Jesús els va acomiadar i tot seguit va pujar a la barca amb els seus deixebles i se n'anà a la regió de Dalmanuta. Petició d'un senyal. Vingueren els fariseus i començaren a discutir amb Jesús. Per posar-lo a prova, li demanaven un senyal del cel. Ell sospirà profundament i digué: per què demana un senyal la gent d'aquesta generació? En veritat us dic que no serà donat cap senyal. Jesús els deixà, s'embarcà una altra vegada
i se'n va anar a l'altra riba. El llevat i els pans. Els deixebles s'havien oblidat de proveir-se de pans i tan sols en portaven un a la barca. Jesús els va fer aquesta advertència: estigueu alerta, aneu amb compte amb el llevat dels fariseus i amb el llevat d'Herodes. Llavors es posaren a discutir que no tenien pans. Jesús se n'adonà i els digué: per què discutiu que no teniu pans? Encara no ho enteneu ni ho compreneu? És que el vostre cor està endurit? Teniu ulls però no hi veieu, orelles però no hi sentiu? No recordeu quantes cistelles plenes de bocins vau recollir quan vaig partir els 5 pans per als 5.000 homes? Ells li responen: 12. I quan vaig partir els 7 pans per a les 4.000 persones, quantes paneres plenes de bocins vau recollir? Li diuen: 7. I els digué: encara no ho compreneu? Guarició d'un cec a Betsaida. Arribaren a Betsaida. Allà li portaren un cec i li suplicava que el toqués. Jesús agafà el cec per la mà i se l'endugué fora del poble. Llavors li escopia els ulls, li imposà les mans i li preguntà: veus alguna cosa? El cec va alçar els ulls i deia: distingeixo les persones, les veig com si fossin arbres, però caminen. Jesús tornà a imposar-li les mans sobre els ulls i el cec hi veia clarament. Estava guarit i ho veia tot amb nitidesa. Jesús el va enviar a casa seva i li digué: no entris al poble. Pujada de Jesús a Jerusalem. Pere reconeix Jesús com a Messies. Jesús amb els seus deixebles se'n va anar als pobles al voltant de Cesària de Filip i pel camí els preguntava: qui diu la gent que sóc jo? Ells li respongueren: uns diuen que ets Joan Baptista, d'altres Elies, d'altres algun dels profetes. Llavors els preguntà: i vosaltres qui dieu que sóc? Pere li respon: tu ets el Messies. Però ell els prohibí severament que ho diguessin a ningú. Jesús anuncia la seva mort i resurrecció. Llavors començà a instruir-los dient: cal que el fill de l'home pateixi molt. Els notables, els grans sacerdots i els mestres de la llei l'han de rebutjar. Ha de ser mort i al cap de 3 dies ha de ressuscitar. I els ho deia amb total claredat. Aleshores Pere el prengué a part i es posà a renyar-lo. Però Jesús es girà i davant dels deixebles renyà Pere dient-li: vés-te'n d'aquí, Satanàs, no veus les coses com Déu, sinó com els homes. Llavors va cridar la gent i els seus deixebles i els digué: si algú vol venir a mi, que es negui a ell mateix, que prengui la seva creu i que em segueixi. Qui vulgui salvar la seva vida, la perdrà, però qui la perdi per mi i per l'Evangeli, la salvarà. Què en treu l'home de guanyar tot el món si perd la vida? Si algú s'avergonyés de mi i de les meves paraules davant aquesta generació adúltera i pecadora, també el fill de l'home s'avergonyirà d'ell quan vindrà amb els sants àngels en la glòria del seu Pare. I afegia: en veritat us dic que alguns dels que hi són aquí no moriran sense haver vist arribar amb poder al regne de Déu. Transfiguració de Jesús. 6 dies després, Jesús va prendre amb ell Pere, Jaume i Joan i se'ls endugué, a part, tots sols, dalt d'una muntanya alta. Allí es transfigurà davant d'ells. Els seus vestits es tornaren resplendents i tan blancs que cap tintorer del món no hauria pogut blanquejar-los així. Llavors se'ls va aparèixer Elies a Moisès i conversaven amb Jesús. Pere digué a Jesús: Rabí, és bo que estiguem aquí dalt i farem 3 cabanes, una per a tu, una per a Moisès i una altra per a Elies. No sabia pas què deia d'esglaiats que estaven. Llavors es formà un núvol que els anà cobrint i del núvol va sortir una veu: aquest és el meu fill, el meu estimat, escolteu-lo. Però de sobte, mirant al seu voltant, ja no veieren ningú més, sinó Jesús tot sol amb ells. Mentre baixaven de la muntanya, Jesús els manà que no expliquessin a ningú allò que havien vist fins que el fill de l'home hagués ressuscitat d'entre els morts. Ells retingueren aquestes paraules, però discutien entre ells què volia dir això de ressuscitar d'entre els morts. Després preguntaven a Jesús: com és que els mestres de la llei diuen que primer ha de venir Elies? Jesús els respongué: és cert que Elies ha de venir primer a restablir-ho tot, però llavors, per què l'Escriptura diu del fill de l'home
que ha de patir molt i ha de ser tingut per no res? Doncs bé, jo us asseguro que Elies ja ha vingut i que han fet d'ell el que els ha semblat, tal com d'ell diu l'Escriptura. Guarició d'un noi posseït d'un esperit maligne. Quan van arribar on eren els altres deixebles, veieren una gentada al seu voltant i uns mestres de la llei que discutien amb ells. Tota la gent, sorpresos de veure Jesús, anaren corrents a saludar-lo. Jesús els preguntà: «Què discutíeu amb ells?» Un de la gent li respongué: «Mestre, t'he portat el meu fill posseït d'un esperit que el priva de parlar. Quan se n'apodera, sigui on sigui, el tira per terra i el noi treu bromera, cruix de dents i es queda rígid. He dit als teus deixebles que li traguessin, però no han pogut». Jesús els diu: «Generació descreguda, fins quan hauré d'estar amb vosaltres? Fins quan us hauré de suportar? Porteu-me el noi». Ells li portaren. Així que l'esperit veia Jesús provocar convulsions al noi. El noi caigué a terra i es revolcava traient bromera. Jesús preguntà al seu pare: «Quant de temps fa que li passa això?» Ell contestà: «Des de petit, sovint l'ha tirat al foc i a l'aigua per matar-lo, però si pots fer-hi res, tingues compassió de nosaltres, ajuda'ns». Jesús li respongué: «Em dius si puc fer-hi res? Tot és possible al qui creu». A l'instant, el pare del noi exclamà: «Crec, però ajuda a la meva poca fe». Jesús, veient que hi acudia més gent, increpà l'esperit maligne amb aquestes paraules: «Esperit mut i sord, jo t'ho mano, surt d'aquest noi i no hi tornis a entrar més». Llavors l'esperit va sortir enmig de xiscles i de grans convulsions, i el noi quedà com mort. Tothom deia que ja no vivia, però Jesús el va prendre per la mà, el va aixecar i el noi es posà dret. Un cop a casa tots sols, els seus deixebles li preguntaven: «Com és que nosaltres no l'hem pogut treure?» Ell els va respondre: «Esperits d'aquesta mena només es poden treure amb la pregària». Jesús anuncia per segona vegada la seva mort i resurrecció. Sortint d'allà, travessaren Galilea, però Jesús no volia que ho sabés ningú. Instruïa els seus deixebles i els deia: «El fill de l'home serà entregat en mans dels homes i el mataran, però, un cop mort, al cap de 3 dies ressuscitarà». Ells no entenien què volia dir, però tenien por de fer-li preguntes. El més important. Arribaren a Cafarnaum. Un cop a casa, els preguntà: «Què discutíeu pel camí?» Però ells callaven, perquè pel camí havien discutit quin d'ells era el més important. Aleshores s'assegué, va cridar als 12 i els va dir: «Si algú vol ser el primer, que es faci el darrer de tots i el servidor de tots». Llavors va agafar un infant, el posà enmig d'ells, el prengué en braços i el digué: «Qui acull un d'aquests infants en nom meu, a mi m'acull, i qui m'acull a mi, no m'acull a mi, sinó el qui m'ha enviat». Qui no està contra nosaltres, està amb nosaltres. Joan digué a Jesús: «Mestre, n'hem vist un que es valia del teu nom per atreure dimonis i hem mirat d'impedir-ho perquè no és dels qui venen a nosaltres». Jesús respongué: «No li impediu. Ningú que en nom meu faci miracles no podrà després malparlar de mi. Qui no està contra nosaltres, està amb nosaltres. Tothom qui us doni un got d'aigua pel fet que sou de Crist, en veritat us dic que no quedarà sense recompensa». Fer caure en pecat. Però al qui fa caure en pecat un d'aquests petits que creuen en mi, més li valdria que li lliguessin al coll una mola de molí i el tiressin al mar. Si la mà et fa caure en pecat, talla-te-la. Val més que entris a la vida sense mà que no pas que vagis amb totes dues mans a l'infern, al foc que no s'apaga. Si el peu et fa caure en pecat, talla-te'l. Val més que entris a la vida sense peu que no pas que siguis llançat amb tots els peus a l'infern. I si l'ull et fa caure en pecat, arrenca-te'l. Val més que entris al regne de Déu amb un sol ull que no pas que siguis llançat amb tots els ulls a l'infern, on el cuc no mor i el foc no s'apaga. Tothom serà salat amb foc. La sal és bona, però si perd la salabror, amb què la tornareu salada?
tingueu cel enmig vostre i viviu en pau entre vosaltres. Matrimoni i divorci. Jesús se'n va anar d'allí al territori de Judea, a l'altra banda del Jordà. La gent tornà a reunir-se al seu voltant i ell els instruïa com tenia per costum. Aleshores se li van atensar uns fariseus. Volien posar-lo a prova i li preguntaren si és permès a un home de divorciar-se de la seva dona. Ell els va fer aquesta altra pregunta: «Què us va ordenar Moisès?» Li respongueren: «Moisès va permetre de donar a la muller un document de divorci i fer-la marxar». Jesús els digué: «Moisès va escriure aquesta norma per la vostra duresa de cor, però des del principi de la creació Déu els va fer home i dona. Per això, l'home deixa el pare i la mare per unir-se a la seva dona, i tots dos formen una sola carn. Per tant, ja no són dos, sinó una sola carn. Allò que Déu ha unit, que l'home no ho separi». Un cop a casa, els deixebles tornaren a preguntar-li sobre això mateix. Jesús els diu: «El qui es divorcia de la seva dona i es casa amb una altra, comet adulteri contra la primera. I si la dona es divorcia del seu home i es casa amb un altre, comet adulteri». Jesús i els infants. Alguns presentaven a Jesús uns infants perquè els imposés les mans, però els deixebles els renyaven. En veure-ho, Jesús es va indignar i els digué: «Deixeu que els infants vinguin a mi, no els ho impediu, perquè el regne de Déu és dels qui són com ells. En veritat us dic, qui no aculli el regne de Déu com l'acull un infant, no li entrarà pas». I els prenia en braços i els beneïa tot imposant-los les mans. L'home ric. Quan es posava en camí, un home s'acostà corrent, s'agenollà davant de Jesús i li preguntà: «Mestre bo, què haig de fer per a posseir la vida eterna?» Jesús li digué: «Per què em dius bo? De bo només n'hi ha un, que és Déu. Ja saps els manaments: no matis, no cometis adulteri, no robis, no acusis ningú falsament, no facis cap frau, honra el pare i la mare». Ell li va dir: «Mestre, tot això ho he complert des de jove». Jesús se'l mirà i el va estimar. Li digué: «Només et fa falta una cosa. Ves, ven tot el que tens i dona-ho als pobres i tindràs un tresor al cel. Després vine i segueix-me». En sentir aquelles paraules, aquell home va quedar abatut i se n'anà tot trist perquè tenia molts béns. Llavors Jesús mirà al seu voltant i digué als seus deixebles: «Què n'és de difícil per als qui tenen riqueses entrar al regne de Déu?» Els deixebles, en sentir aquestes paraules, quedaren molt sorpresos, però Jesús els tornà a dir: «Fills meus, què n'és de difícil entrar al regne de Déu? És més fàcil que un camell passi pel forat d'una agulla que no pas que un ric entri al regne de Déu». Ells quedaren encara més desconcertats i es deien els uns als altres: «Si és així, qui pot salvar-se?» Jesús se'ls mirà i digué: «Als homes els és impossible, però no a Déu, perquè Déu ho pot tot». Llavors Pere li va dir: «Mira, nosaltres ho hem deixat tot i t'hem seguit». Jesús digué: «En veritat us ho dic, tothom qui, per mi i per l'Evangeli, hagi deixat casa, germans, germanes, mare, pare, fills o camps, rebrà ja en el temps present 100 vegades més de cases, germans, germanes, mares, fills, camps i també persecucions, i en el món futur la vida eterna. Molts passaran de primers a darrers i molts de darrers a primers». Jesús anuncia per tercera vegada la seva mort i resurrecció. Mentre feien camí pujant a Jerusalem, Jesús els anava al davant i ell n'estaven astorats. Els qui el seguien tenien por. Llavors Jesús tornà a prendre a part dels 12 i començà a dir-los el que havia de succeir. «Ara pugem a Jerusalem, i el fill de l'home serà entregat als grans sacerdots i als mestres de la llei. El condemnaran a mort, el posaran en mans dels pagans, l'escarniran, li escupiran, l'assotaran i el mataran. Però al cap de 3 dies ressuscitarà». Petició dels fills de Zebedeu. Llavors Jaume i Joan, els fills de Zebedeu, s'acostaren a Jesús i li diuen: «Mestre, voldríem que ens concedissis el que et demanarem». Jesús els preguntà: «Què voleu que faci per vosaltres?» Ells li respongueren:
Concedeix-nos de seure amb tu a la teva glòria, l'un a la teva dreta i l'altre a la teva esquerra. Jesús els contestà: no sabeu què demaneu. Podeu beure la copa que jo beuré o ser batejats amb el baptisme amb què jo seré batejat? Ells li respongueren: sí que podem. Jesús els digué: prou que beureu la copa que jo beuré i sereu batejats amb el baptisme amb què jo seré batejat, però seure a la meva dreta o a la meva esquerra no sóc jo qui ho ha de concedir, i seuran aquells per a qui ha estat preparat. Quan els altres 10 ho sentiren, es van indignar contra Jaume i Joan. Jesús els cridà i els digué: ja sabeu que els que figuren com a governants de les nacions les dominen com si fossin amos i que els grans personatges les mantenen sota el seu poder. Però entre vosaltres no ha de ser pas així. Qui vulgui ser important enmig vostre, que es faci el vostre servidor. I qui vulgui ser el primer, que es faci l'esclau de tots, com el fill de l'home, que no ha vingut a ser servit, sinó a servir i a donar la seva vida en rescat per tothom. Guarició del cec Bartimeu. Arribaren a Jericó. Quan Jesús en sortia amb els deixebles i molta gent, el fill de Timeu, Bartimeu, cec i captaire, s'estava assegut a la vora del camí. Va sentir dir que passava Jesús de Natzaret i començà a cridar: fill de David, Jesús, tingues pietat de mi. Tothom me'l renyava perquè callés, però ell cridava encara més fort: fill de David, tingues pietat de mi. Jesús s'aturà i digué: crideu-lo. Ells van cridar al cec dient-li: coratge, aixeca't que et crida. Ell llançà el mantell, es posà dret d'una revolada i se'n va anar cap a Jesús. Jesús li preguntà: què vols que faci per tu? El cec respongué: Rabuni, fes que hi vegi. Jesús li digué: ves, la teva fe t'ha salvat. A l'instant hi veié i el seguia camí enllà. Ministeri de Jesús a Jerusalem. Passió, mort i resurrecció. Entrada de Jesús a Jerusalem. Quan s'acostaven a Jerusalem, pel cantó de Betfagé i Betània, prop de la muntanya de les Oliveres, Jesús va enviar 2 dels seus deixebles amb aquest encàrrec: aneu al poble que teniu al davant, i així que entrareu, trobareu un pollí fermat que ningú no ha muntat mai encara. Deslligeu-lo i porteu-lo. I si algú us preguntava per què ho feu, responeu-li: el Senyor l'ha de menester, però de seguida us el tornarà. Ells se n'anaren i trobaren un pollí fermat al costat d'una porta, fora, al carrer, i el deslligaren. Alguns dels qui eren allà els deien: què feu? Que deslligeu el pollí. Ells respongueren tal com Jesús els havia dit i els van deixar fer. Llavors portaren a Jesús el pollí i li van posar al damunt els seus mantells i ell hi va muntar. Molts van estendre els mantells pel camí i d'altres ramatges que tallaven dels camps. Els qui anaven davant i els qui seguien darrere cridaven: Hosanna, beneït el qui ve en nom del Senyor. Beneït el regne que arriba, el regne del nostre pare David. Hosanna dalt del cel. Jesús va entrar a Jerusalem, al temple. Després de donar una mirada a tot al voltant, com que ja era al vespre, va sortir amb els 12 cap a Betània. Jesús maleeix una figuera. L'endemà, quan sortien de Betània, Jesús va tenir gana. Veié de lluny una figuera que ja tenia fulla i va anar-hi per si trobava alguna cosa. Però quan s'hi acostà no va trobar-hi res més que fulles, perquè no era el temps de les figues. Llavors digué a la figuera: que mai més ningú no mengi fruit de tu. I els seus deixebles van sentir aquestes paraules. Purificació del temple. Quan arribaren a Jerusalem, Jesús va entrar al recinte del temple i es posà a expulsar-ne els qui hi compraven i venien. Va volcar les taules dels canvistes i les parades dels venedors de coloms i no permetia que ningú traginés res per dins el recinte del temple. I els instruïa així: no diu l'Escriptura: el meu temple serà anomenat casa d'oració per a tots els pobles? Però vosaltres n'heu fet una cova de lladres. Ho van sentir els grans sacerdots i els mestres de la llei i buscaven com podrien fer-lo morir, però li tenien por perquè tota la gent estava admirada de la seva doctrina.
i quan es va fer fosc, Jesús i els seus deixebles van sortir de la ciutat. La figuera seca. Al matí, tot passant, van veure que la figuera s'havia assecat de socarrel. Pere, recordant les paraules de Jesús, li diu: «Mira, Rabí, la figuera que vas maleir s'ha assecat». Jesús els respon: «Tingueu fe en Déu. Si algú diu a aquesta muntanya, alça't i tira't al mar, sense dubtar-ne en el seu cor, sinó creient que es realitzarà allò que diu, en veritat us dic que li serà concedit. Per això jo us dic, tot allò que demaneu en la pregària, creieu que ja ho teniu concedit i ho rebreu. I quan pregueu, si teniu res contra algú, perdoneu-ho, i així també el vostre Pare del cel us perdonarà les vostres faltes». L'autoritat de Jesús. Se'n tornaren a Jerusalem i, mentre Jesús caminava pel recinte del temple, l'anaren a trobar els grans sacerdots, els mestres de la llei i els notables. I li preguntaren: «Amb quina autoritat fas tot això? Qui te l'ha donada, aquesta autoritat?» Jesús els replicà: «Us faré una altra pregunta. Contesteu-me-la i us diré amb quina autoritat faig tot això. El baptisme de Joan venia de Déu o dels homes? Contesteu-me». Ells discutien i es deien: «Si responem que venia de Déu, ens preguntarà, doncs, per què no el vau creure? Però tampoc no podem dir que venia dels homes». Tenien por de la gent perquè tothom estava convençut que Joan era realment un profeta. Per això respongueren a Jesús: «No ho sabem». Llavors Jesús els diu: «Doncs jo tampoc no us ho dic amb quina autoritat faig tot això». Paràbola dels vinyaters homicides. Jesús es posà a parlar-los en paràboles. Un home va plantar una vinya, la va envoltar d'una tanca i va excavar un cub i va construir-hi una torre de guàrdia. Després la va arrendar a uns vinyaters i se'n va anar lluny. Quan va ser el temps, envià un servent als vinyaters per rebre'n la part que li corresponia dels fruits de la vinya. Però ells el van agafar, el van apallissar i el van despatxar amb les mans buides. Novament els envià un altre servent. A aquest li van obrir el cap i el van ultratjar. Els en va enviar encara un altre i aquest el van matar. I així feren amb molts altres. A un els apallissaven, a d'altres els mataven. Li quedava encara el seu fill estimat i els envià en darrer lloc, tot dient-se: «El meu fill el respectaran». Però aquells vinyaters es digueren entre ells: «Aquest és l'hereu, vinga, matem-lo i l'heretat serà nostra». L'agafaren, el van matar i el van llançar fora de la vinya. Què farà l'amo de la vinya? Vindrà, farà morir aquells vinyaters i donarà la vinya a uns altres. No heu llegit allò que diu l'Escriptura? La pedra rebutjada pels constructors ara és la pedra principal. És el Senyor qui ho ha fet, i els nostres ulls se'n meravellen? Ells van comprendre que Jesús, amb aquella paràbola, es referia a ells i volien agafar-lo, però van tenir por de la gent. Llavors el van deixar estar i se n'anaren. El tribut al Cèsar. Aleshores van enviar a Jesús alguns fariseus i alguns partidaris d'Herodes per sorprendre'l en alguna paraula comprometedora. I van, doncs, i li diuen: «Mestre, sabem que dius la veritat sense deixar-te influir per ningú, ja que no fas distinció de persones, sinó que ensenyes realment el camí de Déu. Digues, és permès o no de pagar el tribut al Cèsar? L'hem de pagar o no l'hem de pagar?» Jesús es va adonar de la seva hipocresia i els respongué: «Per què em poseu a prova? Porteu-me un denari i deixeu-me'l veure». Ells li portaren. Jesús els preguntà: «De qui són aquesta imatge i aquesta inscripció?» Ells li respongueren: «Del Cèsar». Jesús els digué: «Doneu al Cèsar el que és del Cèsar i a Déu el que és de Déu». I quedaren sorpresos de la seva resposta. Els saduceus i la resurrecció. Després, uns saduceus l'anaren a trobar. Els saduceus neguen que hi hagi resurrecció. Per això li van plantejar aquesta dificultat. «Mestre, Moisès ens va prescriure que si un home mor i deixa muller, però no ha tingut fills, el seu germà es casi amb la viuda per donar descendència al germà difunt. Doncs bé, hi havia 7 germans.
El primer es va casar i va morir sense tenir descendència. El segon es va casar amb la dona del difunt i morí sense tenir-ne descendència. Igualment el tercer. Cap dels 7 no va tenir descendència. Després tots van morir, també la dona. Així doncs, quan arribi la resurrecció i tots ells ressuscitin, de quin dels 7 serà muller, si tots 7 s'havien casat? Jesús els respongué: aneu equivocats, precisament perquè no coneixeu les Escriptures ni el poder de Déu. Quan tots ells ressuscitin d'entre els morts, ja no prendran muller ni marit, sinó que seran com els àngels del cel. I sobre el fet que els morts ressusciten, no heu llegit en el llibre de Moisès, en el passatge de la bardissa, com Déu li va dir: jo sóc el Déu d'Abraham, el Déu d'Isaac i el Déu de Jacob? Ell no és Déu de morts, sinó de vius. Aneu molt equivocats. El primer manament. Llavors un dels mestres de la llei, que havia sentit la discussió i havia trobat bona la resposta de Jesús, se li va acostar i li va fer aquesta pregunta: quin és el primer de tots els manaments? Jesús va respondre: el primer és: escolta, Israel, el Senyor és el nostre Déu, el Senyor és l'únic. Estima el Senyor, el teu Déu, amb tot el cor, amb tota l'ànima, amb tot el pensament i amb totes les forces. El segon és aquest: estima els altres com a tu mateix. No hi ha cap manament més gran que aquests. Llavors el mestre de la llei li digué: és veritat, mestre, amb tota la raó dius que ell és l'únic i que no n'hi ha d'altre fora d'ell, i qui, estimant-lo amb tot el cor, amb tot l'enteniment i amb totes les forces, i que estimar-lo amb tot el cor, amb tot l'enteniment i amb totes les forces, i estimar els altres com a si mateix, val més que tots els holocaustos i sacrificis. Jesús, veient que havia parlat assenyadament, li digué: no ets pas lluny del regne de Déu. I ningú no s'atrevia a fer-li cap més pregunta. El Messies, fill de David. Jesús prengué la paraula i ensenyava en el temple dient: com poden dir els mestres de la llei que el Messies ha de ser fill de David? David mateix, mogut per l'Esperit Sant, va dir: el Senyor digué al meu Senyor: seu a la meva dreta, mentre poso els enemics sota els teus peus. Per tant, si David mateix l'anomena Senyor, com pot ser fill seu? La gran gentada que hi havia l'escoltava de bon grat. Acusacions contra els mestres de la llei. Jesús, instruint la gent, deia: aneu amb compte amb els mestres de la llei. Els agrada de passejar-se amb llargues vestidures, que la gent els saludi a les places i que els facin ocupar els seients d'honor a les sinagogues i els primers llocs en els banquets. Devoren els béns entre les viudes i fan veure que preguen llargament. Per això, aquests seran judicats amb més rigor. L'ofrena d'una viuda pobra. Jesús es va asseure davant la sala del tresor i mirava com la gent hi tirava diners. Molt rics hi tiraven molt. Llavors va arribar una viuda pobra que hi tirà 2 petites monedes de coure. Jesús va cridar als seus deixebles i els digué: en veritat us dic que aquesta viuda pobra ha tirat al tresor més que tots els altres. Tots han donat el que els sobrava. Ella, en canvi, ha donat el que necessitava, tot el que posseïa, tot el que tenia per viure. Jesús anuncia la destrucció del temple. Quan Jesús sortia del temple, un dels seus deixebles li diu: mestre, mira quines pedres i quines construccions. Jesús li respon: veus aquestes grans construccions? Aquí no quedarà pedra sobre pedra, tot serà destruït. Començament de les calamitats. Després, mentre estava assegut a la muntanya de les Oliveres, enfront del temple, Pere, Jaume, Joan i Andreu li preguntaren a part: digues-nos quan passarà això i quin serà el senyal que tot això està a punt de complir-se. Aleshores Jesús els va dir: estigueu alerta, que ningú no us enganyi. En vindran molts que es valdran del meu nom i diran: soc jo, i enganyaran molta gent. Quan sentireu parlar de guerres i de rumors de guerres, no us alarmeu. Cal que això succeeixi, però encara no serà la fi. Un poble s'alçarà contra un altre poble i un regne contra un altre regne. Hi haurà terratrèmols per tot arreu, hi haurà fam. Així començaran els dolors d'infantament. Vosaltres mateixos estigueu alerta. Per causa meva,
us portaran als tribunals i us azotaran a les sinagogues i compareixereu davant els governadors i els reis perquè doneu testimoni davant d'ells. Cal que, abans de la fi, la bona nova de l'Evangeli sigui anunciada a tots els pobles i quan se us emportin per posar-vos a les seves mans, no us preocupeu del que haureu de dir. En aquell moment digueu allò que us sigui inspirat, perquè no sereu vosaltres qui parlareu, sinó l'Esperit Sant. Un germà portarà a la mort el seu germà i un pare al seu fill. Els fills es rebel·laran contra els pares i els mataran. Tothom us odiarà per causa del meu nom, però el qui es mantindrà ferm fins a la fi se salvarà. La gran tribulació. Quan veureu l'abominació devastadora instal·lada on no hauria d'estar, qui ho llegeixi que ho comprengui, llavors el qui es trobin a Judea que fugin a les muntanyes, el que sigui al terrat que no vagi ni entri a casa seva per endur-se'n res, i el que sigui al camp que no torni enrere a recollir el mantell. Ai de les qui esperin un fill o el criïn aquells dies. Pregueu que això no passi a l'hivern, perquè aquells dies seran d'una gran tribulació, com no n'hi ha hagut cap des que Déu va crear el món fins ara, ni tornarà a haver-n'hi cap més. I si el Senyor no hagués decidit d'escurçar aquells dies, no se salvaria ningú, però, per amor als elegits, aquells que el van escollir, els escurçarà. En aquell moment, si algú us deia «El Messies és aquí o és allà», no us ho cregueu, perquè sorgiran falsos messies i falsos profetes que faran senyals i prodigis per esgarriar, si fos possible, els elegits. Estigueu alerta, jo us ho he dit tot per endavant. La vinguda del fill de l'home. Però aquells dies, després de la tribulació, el sol s'enfosquirà i la lluna ja no farà claror. Les estrelles aniran caient del cel i els estols celestials trontollaran. Aleshores veuran el fill de l'home venint entre els núvols amb un gran poder i majestat. I llavors ell enviarà els àngels a reunir els seus elegits des dels quatre vents, de l'extrem de la terra a l'extrem del cel. La lliçó de la figuera. Mireu la figuera i apreneu-ne la lliçó. Quan les seves branques es tornen tendres i comença a treure fulla, coneixeu que l'estiu és a prop. Igualment, quan veureu que succeeix tot això, sapigueu que ell és a prop, que ja és a les portes. En veritat us dic que no passarà aquesta generació sense que tot això hagi succeït. El cel i la terra passaran, però les meves paraules no passaran. El dia i l'hora. D'aquell dia i d'aquella hora ningú no en sap res, ni els àngels al cel, ni el fill, sinó tan sols el pare. Estigueu alerta, vetlleu perquè no sabeu quan serà el moment. Passa com amb un home que se'n va a terres llunyanes. Deixa a casa seva, després de donar facultats als seus servents i confiar a cada un la seva tasca, i el porter li mana que vetlli. Vetlleu, doncs, perquè no sabeu quan vindrà l'amo de la casa, al vespre, a mitjanit, al cant del gall o a la matinada, no fos cas que arribés sobtadament i us trobés dormint. El que us dic a vosaltres, ho dic a tothom. Vetlleu. Complot contra Jesús. Faltaven 2 dies per a la festa de Pasqua i dels àzims. Els grans sacerdots i els mestres de la llei buscaven la manera d'apoderar-se de Jesús amb engany i matar-lo. Deien, no ho fem durant la festa, no fos cas que hi hagués un avalot del poble. Unció de Jesús a Betània. Jesús es trobava a Betània a casa de Simó, el leprós. Mentre era a taula, vingué una dona que duia una ampolleta d'alabastre plena d'un perfum de nard autèntic i molt costós. La dona trencà l'ampolleta i buidà el perfum sobre el cap de Jesús. Alguns comentaven indignats. De què serveix llançar així aquest perfum? S'hauria pogut vendre per més de 300 denaris i donar els diners als pobres. I la censuraven, però Jesús digué, deixeu-la, per què la molesteu? Ha fet amb mi una bona acció. De pobres en tindreu sempre amb vosaltres i els podreu fer el bé sempre que voldreu. En canvi, a mi no sempre em tindreu. Aquesta dona ha fet el que podia fer. S'ha anticipat a ungir el meu cos, preparant-lo per a la sepultura. En veritat us dic que quan l'Evangeli serà anunciat per tot el món, també recordaran aquesta dona i explicaran això que ha fet. Judas s'ofereix per trair Jesús.
Judas Iscariot, un dels 12, se n'anà a trobar els grans sacerdots per entregar-los Jesús. Ells, en sentir-ho, se'n van alegrar molt i prometeren que li donarien diners, i Judas buscava la manera d'entregar-lo en el moment oportú. Preparatius del sopar pasqual. El primer dia dels àgims, quan se sacrificava l'anyell pasqual, els deixebles van dir a Jesús: «On vols que anem a fer els preparatius perquè puguis menjar el sopar pasqual?» Ell envià 2 dels seus deixebles amb aquest encàrrec: «Aneu a la ciutat i vindrà a trobar-vos un home que du una gerra d'aigua. Seguiu-lo, i allà on entri, digueu al cap de casa: el mestre diu, on tens la sala on haig de menjar el sopar pasqual amb els meus deixebles? Ell us ensenyarà dalt la casa una sala gran, parada amb estores i coixins. Prepareu-nos allí el sopar». Els deixebles se n'anaren, van arribar a la ciutat, ho trobaren tot tal com Jesús els havia dit i prepararen el sopar pasqual. Anunci de la traïció de Judas. Arribat al capvespre, Jesús vingué amb els 12 i mentre eren a taula tot sopant, Jesús digué: «En veritat us dic, un de vosaltres em trairà, un que menja amb mi». Ells es van posar tristos i li anaven preguntant, l'un rere l'altre: «No sóc pas jo?» Jesús els respongué: «Un dels 12, un que suca amb mi al mateix plat». El fill de l'home se'n va, tal com l'escriptura ha dit d'ell, però ai de l'home que el traeix, a aquest home més li valdria no haver nascut. L'últim sopar. Mentre sopaven, Jesús prengué el pa, digué la benedicció, el partí i els donà, i digué: «Preneu, això és el meu cos». Després prengué una copa, digué l'acció de gràcies, els la donà i en begueren tots. Els digué: «Això és la meva sang, la sang de l'aliança, vessada per tothom. En veritat us dic que ja no beuré més del fruit de la vinya fins al dia que begui vi nou en el regne de Déu». I després de cantar els salms van sortir cap a la muntanya de les Oliveres. Anunci de les negacions de Pere. Llavors Jesús els digué: «Tots fallareu perquè, diu l'Escriptura, colpiré el pastor i les ovelles es dispersaran. Però després de la meva resurrecció aniré davant vostre a Galilea». Pere li va dir: «Ni que tots fallin, jo no». Jesús li digué: «En veritat t'ho dic, avui, aquesta mateixa nit, abans del segon cant del gall, m'hauràs negat 3 vegades». Però ell afirmava amb més insistència: «Ni que em calgui morir amb tu, no et negaré». I tots els altres deien el mateix. Pregària de Jesús a Getsemaní. Van arribar en un terreny anomenat Getsemaní i Jesús digué als seus disciples: «Segueu aquí mentre jo prego». Va prendre amb ell Pere, Jaume i Joan i començà a sentir esglai i angoixa i els digué: «Sento a l'ànima una tristor de mort. Quedeu-vos aquí i vetlleu». S'avançà un tros enllà, es deixà caure a terra i pregava que, si era possible, s'allunyés d'ell aquella hora. Deia: «Abba, Pare, tot és possible, aparta't de mi aquesta copa, però que no es faci el que jo vull, sinó el que tu vols». Després va anar cap a ells i els trobà dormint. Diu a Pere: «Simó, dorms? No has estat capaç de vetllar una hora? Vetlleu i pregueu de no caure en la tentació. L'esperit de l'home és prompte, però la seva carn és feble». Se n'anà una altra vegada i va pregar dient les mateixes paraules. Després tornà i els trobà dormint. És que els ulls els pesaven. Ells no sabien què dir-li. Va cap a ells per tercera vegada i els diu: «Dormiu ara i reposeu. Tot s'ha acabat. Ha arribat l'hora. El fill de l'home és entregat a les mans dels pecadors. Aixequeu-vos. Anem. El que em traeix ja és aquí». Jesús és detingut. Immediatament, quan encara Jesús parlava, es presenta Judas, un dels 12. L'acompanyava un grup de gent amb espases i garrots que venia de part dels grans sacerdots, dels mestres de la llei i dels notables. El qui el traïa els havia donat aquesta contrasenya: «És el qui jo besaré. Deteniu-lo i emporteu-vos-el ben custodiat». A l'instant se li va acostar i li digué: «Rabí», i el besà. Ells s'abraonaren sobre Jesús i el detingueren, però un dels presents desenvainà l'espasa i, d'un cop, tallà l'orella al criat del gran sacerdot.
Jesús els digué: «Heu sortit a agafar-me amb espases i garrots com si fos un bandoler. Cada dia era amb vosaltres al temple ensenyant i no em vau detenir. Però és que s'han de complir les escriptures». Llavors tots l'abandonaren i fugiren. El seguia un jove cobert només amb un llençol i el van agafar, però ell es va desfer del llençol i va fugir tot nu. Jesús davant el Sanedrí. Llavors es van endur Jesús a casa del gran sacerdot i s'hi reuniren tots els grans sacerdots, els notables i els mestres de la llei. Pere el va seguir de lluny, fins a dintre del pati del palau del gran sacerdot, i s'estava assegut amb els guardes, escalfant-se vora el foc. Els grans sacerdots i tot el Sanedrí buscaven una declaració contra Jesús per fer-lo morir, però no en trobaven cap, perquè molts declaraven en fals contra ell, però les seves declaracions no concordaven. Alguns s'aixecaren a presentar contra ell aquesta falsa acusació. Nosaltres vam sentir que deia: «Jo destruiré aquest santuari fet per mans d'home, i en 3 dies en construiré un altre, no fet per mans d'home». Però ni així no concordava la seva declaració. Llavors el gran sacerdot es posà dret, va anar cap al mig i preguntà a Jesús: «No contestes res? Què en dius de les acusacions que aquests et fan?» Però ell callava i no va respondre res. Novament el gran sacerdot l'interrogà i li digué: «Tu ets el Messies, el fill del Beneit?» Jesús respongué: «Sí, sóc jo. I veureu el fill de l'home assegut a la dreta del Totpoderós i venint amb els núvols del cel». Aleshores el gran sacerdot s'esquinçà els vestits tot exclamant: «Per què necessitem més testimonis? Vosaltres mateixos acabeu de sentir la blasfèmia. Què us sembla?» Tots van sentenciar que mereixia pena de mort. Llavors alguns van començar a escopir-li, a tapar-li la cara, a donar-li cops de puny i a dir-li: «Fes de profeta». I els guardes li pegaven bufetades. Negacions de Pere. Mentrestant, Pere era baix, al pati. Arriba una de les criades del gran sacerdot i, en veure-la allà escalfant-se, se'l queda mirant i li diu: «Tu també hi anaves amb el Natzarè, amb Jesús?» Pere ho negà: «No sé ni entenc de què parles». Llavors va sortir fora, al vestíbul, i un gall va cantar. La criada el va veure i començà a dir una altra vegada als qui eren allí: «Aquest és un d'ells». Pere tornà a negar-ho. Poc després, els qui eren allà li tornaren a dir: «És veritat que ets un d'ells, si fins i tot ets Galileu». Però ell es posà a maleir i a jurar dient: «Jo no conec aquest home de qui parleu». A l'instant va cantar el gall per segona vegada. Pere es va recordar d'allò que Jesús li havia dit abans del segon cant del gall: «M'hauràs negat 3 vegades», i va esclatar en plors. Jesús davant de Pilat. Tot seguit, en despuntar el dia, els grans sacerdots amb els notables i els mestres de la llei i tot el Sanedrí van prendre un acord, i després de lligar Jesús se'l van endur i l'entregaren a Pilat. Pilat el va interrogar: «Tu ets el rei dels jueus?» Ell li respongué: «Tu ho dius». Els grans sacerdots li feien moltes acusacions. Llavors Pilat l'interrogà una altra vegada: «No contestes res? Mira quantes acusacions et fan». Però Jesús no va respondre res més, i Pilat n'estava sorprès. Jesús condemnat a mort. Cada any, per la festa de Pasqua, Pilat els deixava lliure el pres que ells demanaven. Hi havia un tal Barrabàs, empresonat amb els sediciosos que havien comès un assassinat durant els disturbis. La gent, doncs, va pujar i demanaven a Pilat allò que els solia concedir. Pilat els digué: «Voleu que us deixi lliure el rei dels jueus?» Deia això perquè s'adonava que els grans sacerdots li havien entregat Jesús per enveja. Però els grans sacerdots van incitar la gent perquè demanessin la llibertat de Barrabàs. Pilat els replicà: «Què voleu que faci, doncs, del qui anomeneu el rei dels jueus?» Ells tornaren a cridar: «Crucifica'l!» Pilat els deia: «Però quin mal ha fet?» Ells cridaren encara més fort: «Crucifica'l!» Pilat, volent acontentar la gent, els deixà lliure Barrabàs i va entregar Jesús, després de fer-lo assotar perquè fos crucificat. Burles dels soldats. Els soldats se'l van endur a l'interior del palau, és a dir, al pretori, i convocaren tota la cohort. Llavors el vestiren de porpra, li cenyeren al cap una corona d'espines que havia entrenat i l'anaven saludant: «Salve, rei dels jueus!» Li pegaven al cap amb una canya, li escopien i, doblegant el genoll, li feien reverència.
Acabada la burla, li tragueren la porpra, li posaren els seus vestits i se l'endugueren fora per crucificar-lo. Crucifixió de Jesús. I van obligar a portar la creu de Jesús un que passava, un tal Simó de Cirene, el pare d'Alexandre i de Rufus, que venia del camp. Dugueren Jesús a un indret anomenat Gòlgota, que vol dir lloc de la calavera. Li oferiren vi adobat amb mirra, però no en prengué. Llavors el van crucificar i es repartiren els seus vestits jugant-se els daus, a veure què treia cadascú. Eren les 9 del matí quan el crucificaren. El rètol on constava la causa de la seva condemna deia això: el rei dels jueus. Juntament amb ell van crucificar 2 bandolers, l'un a la seva dreta i l'altre a la seva esquerra. Els qui passaven per allí l'injuriaven movent el cap amb aires de mofa i dient: «Va, tu que havies de destruir el santuari i reconstruir-lo en 3 dies, salva't tu mateix i baixa de la creu». Igualment se'n burlaven els grans sacerdots entre ells i amb els mestres de la llei, tot dient: «Ell que va salvar-ne d'altres, a si mateix no es pot salvar. El Messies, el rei d'Israel, que baixi ara de la creu perquè ho veguem i creguem». També l'insultaven els qui estaven crucificats amb ell. Mort de Jesús. Arribat al migdia, es va estendre per tota la terra una foscor que va durar fins a les 3 de la tarda. I a les 3 de la tarda, Jesús va cridar amb tota la força: «Eloi, Eloi, lema sabactani», que traduït vol dir: Déu meu, per què m'has abandonat?». En sentir-ho, alguns dels presents deien: «Mireu com crida Elies». Llavors, un correguer, xupà de vinagre una esponja, la clavà en una canya i li donava perquè begués, dient: «Deixeu a veure si ve Elies i el baixa de la creu». Però Jesús llançà un gran crit i va expirar. Llavors la cortina del santuari s'esquinçà en 2 trossos de dalt a baix. El centurió, que estava enfront d'ell, quan veié la manera com havia expirat, digué: «És veritat, aquest home era fill de Déu». També hi havia unes dones que s'ho miraven de lluny estant, entre elles Maria Magdalena, Maria, mare de Jaume, el menor, i de Josep i Salomé. Aquestes dones seguiren Jesús quan era a Galilea i li prestaven ajut. N'hi havia també moltes altres que havien pujat amb ell a Jerusalem. Sepultura de Jesús. Arribat ja al capvespre, com que era el dia de preparació, el dia abans del rebost del dissabte, Josep d'Arimatea, membre distingit del Sanedrí, que esperava també l'arribada del regne de Déu, va gosar entrar a veure Pilat per demanar-li el cos de Jesús. Pilat es va estranyar que ja fos mort i feu cridar al centurió per preguntar-li si això era cert. Informat pel centurió, va permetre a Josep que s'endugués el cadàver. Josep va comprar un llençol, va baixar Jesús de la creu, l'embolcallà amb el llençol i el va dipositar en un sepulcre que havia estat tallat a la roca. Després va fer rodolar una pedra davant l'entrada del sepulcre. Maria Magdalena i Maria, mare de Josep, miraven on el posaven. El sepulcre buit. Passat el repòs del dissabte, Maria Magdalena, Maria, mare de Jaume i Salomé van comprar olis aromàtics per anar a ungir el cos de Jesús. El primer dia de la setmana, el diumenge, molt de matí, arribaren al sepulcre a la sortida del sol. Es deien entre elles: «Qui ens farà rodolar la pedra d'entrada del sepulcre?». Llavors van alçar els ulls i s'adonaren que la pedra ja havia estat apartada. Era una pedra realment molt grossa. Van entrar al sepulcre i veieren assegut a la dreta un jove que portava un vestit blanc i es van espantar. Ell els diu: «No us espanteu, vosaltres busqueu Jesús de Natzaret, el crucificat. Ha ressuscitat, no és aquí. Mireu el lloc on l'havien posat. Però ara aneu a dir als seus deixebles i a Pere: ell va davant vostra Galilea, allà el veureu, tal com us va dir». Elles sortiren del sepulcre i van fugir plenes d'esglai i tremoloses i no digueren res a ningú, perquè tenien por. Apèndix. Jesús s'apareix a Maria Magdalena. Després que Jesús hagué ressuscitat el primer dia de la setmana, el diumenge, de bon matí, es va aparèixer primerament a Maria Magdalena, de qui havia tret 7 dimonis. Ella anà a anunciar-ho als qui havien conviscut amb Jesús i que ara estaven afligits i ploraven, però aquests, quan van sentir que Jesús vivia i que ella l'havia vist, no la van creure. Jesús apareix a 2 deixebles. Després d'això, es va manifestar amb un aspecte diferent a 2 d'ells que feien camí fora ciutat.
Aquests llavors se'n tornaren a anunciar-ho als altres, però tampoc no els van creure. Jesús s'apareix als 11. Finalment, mentre eren a taula, Jesús es va aparèixer als 11 i els reprotjà la seva manca de fe i la seva duresa de cor, ja que no havien cregut els qui l'havien vist ressuscitat. Els digué: aneu per tot el món i anuncieu la bona nova de l'Evangeli a tota la creació. Els qui creuran i seran batejats se salvaran, però els qui no creuran es condemnaran. Els senyals que acompanyaran els qui hauran cregut seran aquests: en nom meu trauran dimonis, parlaran llenguatges que no coneixien, agafaran serps amb les mans i, si veuen alguna metzina, no els farà cap mal. Imposaran les mans als malalts i es posaran bons. Ascensió de Jesús. Jesús, el Senyor, després de parlar-los, fou endut al cel i s'assegué a la dreta de Déu. Ells se n'anaren a predicar per tot arreu. El Senyor hi cooperava i confirmava la predicació de la paraula amb els senyals prodigiosos que l'acompanyaven.